treballava tota la família en l'oficina del Palmirà? Sí, d'una manera o d'altra tots participaven. Uns pujaven els palmeres, els altres triaven dàtils i els altres feien rams. I així, paulativament, tots participaven. Com ho feien les activitats? Els més grans pujaven les palmeres, que eren els meus germans, i els més xicotets pues, mos quedaven i replegaven els dàtils que caien en terra i es posaven en una cestella. I llavors, ma mare i mon pare es triaven en una saranda, sota de la saranda, es posaven totes les campanes, es triaven, els que estaven rollits es tiraven, i els que bons, els que estaven bons, els guardaven. Quines sabons estaven a la teua etat? Pues jo, com que era xiquica, replegava els dàtils en terra, i llavors llevava la cestella, abocava la seva i així que me la baixaven, o deslligava el ramat de dàtils que tallaven dalt de la palmera i entonces jo llevava al cotxe, al carro o a lo que llevaren per llevar-me els dàtils. A quina edat podrien muchar los chiquetes a la palmera? Pues quan pugueren ells ja podien ensenyar-se a anar pujant un poquet o us pujaven més prop, teatre més gran, però ahir als 10 anys o als 12 anys ja pujaven tots els palmeres. Quines eines utilitzaven? Pues s'utilitzava el corbellot, s'utilitzava la corbella de lligar, que era per fer els capolutxos, i la navalla de tallar els ramassos, i això els xiquets xiquitos no podien, els xiquitos no podien tocar, això ja ho tocaven els majors. En quina època de l'any se treballa la palmera? Se treballa durant tot l'any, perquè una època estan fent els capolutxos, l'altra estan escarmuntant, collint dàtils, tallant els rams, i, per tant, se treballa tot l'any en la palmera. En una cosa o en altra, està tot l'any treballant-se la palmera. Quin producte s'obtenen de la palmera? Pues de la palmera s'obtenen els dàtils, els rams, que se fan per la Setmana Santa, i els palmes se gasten per fer graneres. I poco más. Bueno, y para hacer es, ¿cómo se diuen això? Estes para cuando vienen els reis, també se fan de seassos. Bolsos de palma, també se poden fer. En la palma se poden fer moltes coses. ¿Qué mantenís la palmera? La palmera hay que regala, hay que escarmuntarla, hay que... Ara en estos moments hay que ensopatarla també molt, però antigament no s'ensopatava. Però més que tot, regala i escarmuntarla i poco más. La família es dedicava a la palmera o tenien un altre ofici? Tenien un altre ofici perquè entretant no se podia viure només de la palmera i per tant eren agricultors. Entretant eren agricultors i se dedicaven a la palmera. Per a finalitzar, conta una anècdota de quan eres xicotet. Pues una anècdota. Pues jo me recordo que anava amb un pare i els meus germans un germà meu estava pujant a la palmera i jo i un pare estaven per baix replegant els dàtils i esperant que mos abaixaren la seva guia de dàtils. I dalt de la palmera hi havia ratons, rates, grans, que pujaven a menjar els dàtils i se tiraven i caien damunt de nosaltres, perquè no volien caure en terra i se tiraven damunt de nosaltres. I me recordo que mos caigueren els ratons damunt.